Montblanc Progressa veu molt difícil aconseguir l'alcaldia de Montblanc aquesta propera legislatura. El partit de l'actual alcalde, Josep Andreu, assumeix que la seva proposta de fer un govern d'unitat, el més ampli possible, no ha tirat endavant. Com a única alternativa, plantegen que no hi hagi un pacte alternatiu i que, per tant, acabi governant la llista més votada, que és Montblanc Progressa. Pot haver les dues opcions, que hi hagi una majoria de 7 o que doncs, sigui la força més votada, però de moment som conscients que el nostre objectiu doncs, no tira endavant. Acompanyat de la resta de regidors i regidores del nou grup municipal, Andreu assegura que les reunions per intentar formar un govern no han sortit com esperaven. Tot i això, encara no llencen la tovallola del tot i continuaran intentant-ho, ja que diuen tenen la legitimitat com a força més votada. No ho donarem per perdut, si no és que hi ha un comunicat de que altres forces hagin fet una alternativa, que la nostra obligació és intentar buscar un acord el més ampli possible i que amb un 36% dels vots creiem que no hi haurà cap més cas a Catalunya en què una força en aquest percentatge de vots es quedi fora de la governació. Creuen que el possible govern entre Junts per Montblanc, Esquerra i Despertem Poble no serà prou fort en nombre de regidors. Asseguren també que no té un programa clar i que no és el que necessita Montblanc. La veritat és doncs, que creiem que un govern que no tingui molta força amb número de regidors i que a més hi hagin, no tingui un programa i uns criteris de cap a on avançar, creiem que no és la solució per al Montblanc dels pròxims anys. Si s'acaba materialitzant el pacte a tres bandes, això deixaria Andreu fora de l'alcaldia i el situaria com a regidor a l'oposició, on assegura exercirà com a tal.